Aquest joc es diu Toca la forma abans que el robot. L'objectiu del joc és que algun dels dos jugadors, ja sigui el que juga amb el robot o el que juga sense robot, aconsegueixi col·locar en el seu taulell quatre fitxes de diferents formes. El jugador que juga sense el robot té totes les seves formes col·locades a dins d'una bossa i les haurà d'anar traient ficant la mà a dins i sense mirar la forma que està tocant. Comencem. Jo vull treure un triangle. I jo jugo amb l'escornabot. Aquesta peça la podem col·locar aquí o la podem col·locar allà, en funció de si volem que hi hagi més dificultat o menys dificultat. Començarem per la versió més fàcil. Un, dos, tres. La tinc. Me la quedo jo. I jo la torno a la bossa. La puc col·locar al final o la puc col·locar aquí. Si la col·loco aquí, la propera peça la col·locaríem en la segona casella i, per tant, el nen haurà de fer avançar el robot dues caselles. Si ho volem fer la versió fàcil, la col·locaríem aquí i l'altra peça la seguiríem col·locant a la primera casella. Ara vull treure un cercle. I jo jugaré amb l'escornabot. Una, dos, tres. La tinc. Me la quedo perquè he arribat abans. I jo retorno la meva a la pila. El joc continuaria amb aquesta dinàmica fins que arribem a la situació que a un jugador només li falta una peça per acabar el seu taulell. Aleshores, ara vull treure el rectangle, que és la que em falta per a completar la meva sèrie. I jo jugaré amb l'escornabot. Un, dos, tres. La tinc. Guanyo jo perquè ja tinc la sèrie completa.